Yeah, por eso. Dia 22 de maig vàrem entrar a la Conselleria d'Educació, els estudiants de la universitat i un parell de professors. I vàrem entrar allà per denunciar la situació de retallades amb educació, que cada dia ens ho posen més difícil, cada dia donen manco beques, etc. En la setmana ja tenien les cartes de que ens anaven a fer un judici. El que han fet és diferents barres antidepressives, per recaudar dobbers per pagar el nostre pagat. Anem, això com ho feim? I ara, aquest dinar, per exemple, és una activitat més per recaudar, i no només per recaudar, sinó també perquè la gent conegui perquè ens acusen, perquè hi ha molta gent que encara no ho sap, i això és molt important. I també per donar un pot de vida en aquesta universitat, que està un poc morta. Van xerrar amb el degà d'aquí de Ramon Llull, m'ho va donar tot el seu permís. M'ho han deixat per les taules com vulgueu, m'ho han deixat posar música. I després la PUDUP, que són part de professors i pas de SUIP, m'ho han ajudat a fer difusió i ja n'hi ha professors sopant, dinant aquí i hi ha vengut bastanta gent. No? I aquí també s'ha de tancar, no?